Entre tots decidirem el Palafrugell que volem. Un Palafrugell amb un model turístic sostenible, responsable i singular, en el qual el patrimoni cultural i paisatgístic siguin protagonistes. Voldria un turisme actiu, que estimi i respecti la nostra terra, un turisme de qualitat. Un Palafrugell que tingui la cultura i la identitat pròpia com una estratègia clau pel nostre desenvolupament individual, col·lectiu i també econòmic. Jo voldria que s'assolís l'anivellament cultural de les diferents formes de viure i de pensar de la gent que està a Palafrugell. Vull un centre de la vila que tingui els carrers i les cases més cuidats i que també donem més possibilitats per crear un bon ambient en aquell lloc. Un Palafrugell que mantingui la qualitat i la diversitat del nostre territori i paisatge com un dels nostres valors més essencials. Jo vull un Palafrugell que aprofiti els recursos del territori per ser el líder de la Costa Brava. A mi el que m'agradaria per la seguretat de tothom és unes bones comunicacions entre Palafrugell i totes les platges, amb uns camins peatonals i per bicicleta, així també com uns bons camins de ronda. Un Palafrugell on primi la convivència i la cohesió i que ofereixi als nouvinguts els recursos necessaris per conèixer la nostra realitat. M'imagino Palafrugell com un petit raval de Barcelona on la barreja cultural i racial no suporta cap problema i es viu en harmonia. M'imagino un Palafrugell on no tinguin importància les diferències de sexe, edat o procedència. Un Palafrugell on tothom respecti les seves obligacions i gaudeixi dels seus drets. Un Palafrugell amb sectors econòmics diversos per tal d'emprendre el creixement. Un Palafrugell amb un ajuntament que esdevingui eina imprescindible per a la ciutadania. Les treballadores i els treballadors de l'Ajuntament volem un Palafrugell amb una administració local més eficient, participativa i oberta a la ciutadania. Un Palafrugell amb l'educació com a eina bàsica per a l'evolució personal i col·lectiva. M'agradaria un Palafrugell amb més llocs d'oci per als joves. M'agradaria viure en un poble on tothom pugui triar què vol fer i com ho vol fer. La mobilitat és un dels problemes de la gent gran. Cal, doncs, facilitar que familiars i amics puguin visitar els seus familiares al geriàtric ubicat a Tocar Esclanyà. Necessitem un lloc de reunió de la gent gran per fer diferents activitats, igual a un casal municipal com ho tenen tots els pobles del Baix Empordà. D'això n'hem de parlar.